No corras, no bebas, no cambies ruedas. Este es el lema que Janssen desde Aspaim, y per això nosaltres tenim el seu president, així que és Paco Florentino, a més, el nou president de la nova junta directiva d'Aspaim. Què tal, com estem? Hola, molt bé, què tal? Així estem. Bueno, anem a refrescar la memòria de què és Aspaim a tots els que ens estan veient. Bueno, pues Aspaim és una associació de lesionats medulars i grans discapacitats físics que neix que fa uns 40 anys. En l'objectiu primordial de millorar la qualitat de vida de la lesió medular, no? Tant a nivell personal com tota l'esfera social, la integració total en la societat del lesionat medular. I bueno, té una trajectòria de lluita, no? en molts camps, i bueno, pues, una d'elles és la conscienciació, fer campanyes, i una en concret la que tu has nomenat. No corres, no bebes, no canvies ruedes. Sí. Ahí imagino yo que es, sí. Si veus, no conduisques y todo. Exacto. Eso, ¿no? Lo que vuelven a hacer es, junten la DGT, Mosquidre, más o bien, para hacer ese tipo de sensibilización o de concienciación. Se monten dispositivos y nosotros ayudamos a la Guardia Civil a una vega el infractor está, o la persona que han parado está en el dispositivo, pues se acosten y raonemos un poco que tenéis, parlemos y. Pues claro, nos veo en la cadira y impacta, ¿no? Supose que siempre nos quieren porque no es lo matéis la campaña televisiva o se acostumen, ¿no? A rebre información. No lo matéis a que tú y yo parlem y que y me veches y se impacte, se le veo en la cara a la persona, ¿no? Claro, porque tú me comentabas, eres muy joven, me comentabas que fa dos años patires un accidente. Sí. I està segur la conseqüència. Sí. Com va ser aquest accident? Bueno, va ser un accident de moto. Un vehicle mal estacionat en la via pública i un cúmul de circumstàncies. I... Has dit alguna cosa molt important, sí. Que ens pensem que no. Moltes vegades, i jo també ho faig, anem a empresa, anem en estrès i aparquem en segona fila. Està mal estacionat, o potser n'hi ha un col·legi, els pares, per deixar els xiquets en segona fila. I no saben el perill que se corre, tant ells, perquè si ve per darrere algú, pues pot col·lisionar i pot passar, pues, per exemple, el que t'ha passat a tu. Sí. Vull dir que és també molt important estacionar bé, no estacionar en segona fila, perquè ahir mateix em passa a mi. Jo anava conduint per la via, estava arribant a la faena, i el cotxe que portava davant, de repent intenta ficar l'intermitent per aparcar. Portava dos cotxes, un davant i un darrere, o un que volia adelantar-me, no me'n recordo molt bé com va ser. Jo crec que anaven els dos davant. Jo era el tercer cotxe que anava mirant-ho. El de davant fica l'intermitent, que jo ho vaig veure, sí. I el de darrere, o sigui, era al mateix moment que el darrere, i com anava espaiet l'altre, intentar adelantar-lo en el moment que l'altre feia així. I jo vaig dir, ui. Sí. Falta molt poquet, però passa. Sí. Bueno, en el meu cas no va ser un estacionament, però va ser una persona que se li avaria el vehicle però no va arrimar el que devia ni el vehicle ni tampoc va senyalitzar. Va ser també un cúmul de circumstàncies. És molt important el que tu has dit, no? La circulació, la mobilitat segura. No, no se donen compte dels detalls, no? D'arrimar el cotxe, de ficar en seguides intermitents, de ficar-se el xaleco, de ficar els triàngols, de senyalitzar. No? És importantíssim. I l'atenció en la conducció. I te canvia la vida. Te canvia la vida. Totalment. I ahí està Espai, sí, per ajudar. Claro, ahí estem. Fent una labor, pues, d'atenció quan te passa una catàstrofe o una lesió d'aquest tipus, que és una lesió greu, en seqüeles molt importants, pues, entres a l'hospital, te salven la vida, molt important, i estàs molt cuidat, molt pal·liat, però una vegada acabes aquesta fase aguda d'hospitalització, tens que reincorporar-te a la societat, a la teua vida. I, clar, la teua vida ja no és la que abans era. Si jo te preguntava abans, i què tal? Com estàs? Perquè dos anys passen molt ràpid i m'has dit molt bé. Sí. Jo soc un empresari, m'incorpore, faig molt d'esport, sí. I jo t'he dit essencial l'esport. Sí, sí. És essencial l'esport. L'esport ja per un, ja no des del punt de vista físic. Nosaltres aquesta lesió ja físicament ja mos merma, tenim que estar sedentaris i ajudar-nos d'una cadira de rodes. L'esport mos ajuda allà tot el sistema circulatori muscular, sistema digestiu, vejiga, a banda de totes les
connotacions físiques que té l'esport, ja és el tema mental, ja és desenvolupar-te, participar en la vida social, anar al gimnàs o a la piscina, aquesta reinserció en una activitat tan important com és l'esport. I mantenir la ment ocupada. I la ment és important, la ment ocupada, i fent una activitat que a més genera serotonina i genera al cerebro. És de veres. Bueno, jo vull donar-te l'enhorabona perquè eres el nou president d'Espanya. Quant de temps fa que t'han donat aquest càrrec? 4 mesos. Estem encara, com aquell que diu, jo formava part de la Junta ja anterior, un anyet, però des d'ací vull també referir que el nostre president, que du 37 anys, Pepe Balaguer, pues la seva salut ja no és la que era, i l'home pues, ha tingut que deixar. Jo sé que ell estaria lluitant ara, igual que ha lluitat durant 37 anys. Donem una salutació a este gran amic, a Pepe Balaguer. Sí, senyor. I en casa, en casa ens ajuda en el que pot. I precisament la campanya de l'altre dia que varen fer el dilluns en la DGT, la d'esta era alcoholèmia i control de drogues, va estar ell, juntant el delegat del govern i el tinent coronel de la Guàrdia Civil, i va fer el dispositiu, o sigui, que ell encara se presta a fer, però ja és la demanda que ara té l'associació, te demana que estigues a tope, i ell, lamentablement, la salut no l'acompanya. Sou junta, m'has dit, renovar. No, sí, salvo dos càrrecs, que ja la vicepresidenta i la tesorera, que ja estaven del càrrec anterior, som 8 membres, gent més o menys jove, que entra en les ganes de continuar la labor que s'ha fet durant 37 anys i aportar, no sé, aquest espírit nou que volem donar-li a l'associació també, d'acostament a la gent jove, fomentar l'esport, continuar en les campanyes. Tenim un club de ball inclusiu, de ballanto. Ah, que xulo! Sí, molt xulo. És així, crec que en internet circulen vídeos, han fet alguna que altra ball en centres comercials o road movies, que se diuen. I la veritat és una teràpia del ball, tot el que sigui inclusiu, també no és de dir sol és algo adaptat, sinó que ja inclusiu és que estàs disfrutant o gaudint d'una activitat en la que participen gent que van callar rodes i gent que camina. I això és l'espírit ara de les activitats, no? Que al final són tots iguals. Claro. Uns poden fer unes coses millor que altres no poden fer, però al final són tots iguals. També ara anem a desenvolupar també el pàdel inclusiu, també. A més, el pàdel ara ha agarrat una força com a esport, la gent juga prou ja en caïda de rodes, i volem també que siga partides inclusives, gent que camina i gent que va a caïda de rodes, i fer parelles i que juguen. Sí. Molt bé, molt bé. Això. Me comentaves que l'altre dia fareu una campanya en la que estava el delegat del govern. En què va consistir? Va consistir en un control d'alcoholèmia i drogues. Se munta un dispositiu en un punt quilomètric, on ens diu la Guàrdia Civil, i van parant a la gent. El que fa és un control, el que fan és bufar en l'alcoholímetro i també fan un control de drogues. I quan la persona que han parat dona positiu en alguna de les dues substàncies, li pregunta si podem acostar-se perquè tingui una visió d'una persona lesionada, i s'acostem i raonem en ells. I únicament, en seguir el que et comentava abans, veus com se desfigura la cara de la gent, com és conscient en aquest moment que, i a més nosaltres li parlem de lo que en un acte, el que és un minut, pot canviar totalment la vida. Ja no que ja hagués consumit alcohol i drogues, que des de luego és impensable, no? Encara aixina n'hi ha que dir que n'hi havia gent que dona positiu. En totes les campanyes de conscienciació que se fa, és lamentable, però encara n'hi havia gent que dona positiu. Però ja és una cosa que està fent molt d'hincapié la DGT, és en les distraccions. Fonamental, durem el mòbil, el WhatsApp, no li prestem l'atenció necessària a la conducció. I ja t'he dit, com tu has dit abans, en un minut, en dècimes de segons, un despiste, pots col·lisionar i tindré una lesió en seqüeles per tota la vida, no? Graves. Jo sempre dic, i jo sempre fico el telèfon dins del bolso i tanco el bolso, és veritat que porto Bluetooth en el cotxe, i si criden, sols si criden, jo els WhatsApp no m'entere, però si criden, doncs sí, però és manos libres, és el Bluetooth. Però jo sempre dic que siga el que siga, el WhatsApp que m'envien, res més és més important que la meva vida. Sempre ho dic, ho diré ahir. I després un altre aspecte que a més fa poc ho hem viscut en els jugadors, en Reyes, la velocitat. La velocitat.
Aquesta velocitat, sí. Que penses que no te va passar, però passa. Tenim molta pressa tots, d'arribar als puestos i després no fa falta tanta pressa. No, no sí. Perquè el que he dit, igual que he dit en els whatsapps, he dit que això és més important la vida, no? Sí, de sí. Uno i l'estar bé. Tot pot esperar, i d'ahí, com diuen en la conducció, sobretot salvo l'atenció. L'atenció sí que és de que estar ahí present sempre, molt important. De tots, de tots. De estar al tanto de tot el que te rodeja al voltant de la circulació. Ja és no. Que serà molt atent perquè no sempre és tu que vagis bé, sí. Sinó també és... A més, ara, fent un poc de relació amb el que tu contaves, són molts ara els que estem conduint, de la mobilitat. Estem nosaltres en les calles de rodes, en els handbikes, estan els patinets, estan les bicicletes, està el peató... Ja són molts actors els que compartim la via pública, no? En la ciutat, bàsicament. És... Aleshores, encara hi ha que tindre més cuidado, no? En tota aquesta gent que se maneja en mobilitat en la via pública. Així no és. No sé si vols afegir alguna cosa més, donar alguns punts dels que hauríem de seguir o... No, és bàsicament, si te refereix a la conducció, és l'atenció bàsica. Jo crec que estar atent a la conducció més que res en la vida, perquè te va en xoc la teua vida, la teua i de la resta. I bueno, i un poc comentar que a Espanya, lamentablement, sempre rebem nous socis, sempre l'accident està ahí, el traumatisme està ahí. I... Sí, perquè com arriben? Sí, com arriben les persones que han patit un accident que els ha canviat la vida en dos minuts, com bé sí. Tu has dit i ho has pogut comprovar, com arriben a aquesta associació? Sí, pues mira, des de l'Hospital La Fe pues estem en contacte amb l'Hospital La Fe, que és l'hospital de referència, i la seva unitat de lesionats medulares. I ja fem visites cada dos mesos o tres, visitem els pacients de la planta. No? Ahí ja veiem ja la gent que n'hi ha i raonem, i ja veus, jo també he passat per aquesta fase. No? Entonces, lo que solem fer és portar gent que ja du anys de lesió i s'ha acoplat a la vida i ha superat i ha fet un afrontament a aquesta nova situació per donar, igual que me donen a mi el missatge quan vingué a l'Hospital La Fe, i recorde perfectament quan vingué l'antic president Pepe Balaguer a dir-me que la vida no s'acabava i que es començava una altra i que havia que lluitar igual que l'anterior però en diferent forma, pues lo mateix fem nosaltres, no? Donar una visibilitat, duent membres de la Junta, que practiquen esport, que ballen, que treballen. La nostra vicepresidenta és professora d'infantil, tenim deportistes d'elit, tenim competidors, tenim gent que s'hi dedica a la cultura, que escriu, no s'acaba. I intentem ja donar-li aquest missatge a la gent que està hospitalitzada. Una vegada acaben aquesta fase aguda, que és complicada, pues lo que fem és rebre-los en l'associació, i a partir d'ahí pues fem un acompanyament. Tenim una treballadora social que s'encarga si tenen que tramitar alguna targeta de discapacitat, subvencions, tenim un terapeuta ocupacional que podem fer... Clar, l'entorn en el que tu vivies antes ja no és el que necessites ara. Clar, l'adaptabilitat del teu vivienda, l'accessibilitat, tot això ha de canviar-lo. Pues tenim un terapeuta ocupacional especialitzat en adaptació de viviendes, inclús tu has de tindre estratègies, la teva vida canvia, el teu això personal, la teva forma de vestir-te, tot, no? Entonces, tot això són... En l'hospital, vale, pues estàs ahí molt ben cuidat i molt ben atès, però quan tixes necessites estratègies per defendre't, no? i per continuar. Pues ahí estem nosaltres acompanyant això. Després tenim una infermera, perquè la lesió medular, sempre diguem el mateix, és més important quasi el que no es veu que el que es veu. La gent veu una persona que hi ha de rodes, sense mobilitat, però tenim problemes d'espasticitat, dels muscles, tenim problemes intestinals, tenim incontinències, tant de la vejiga, tenim intestinals neurògenos, és a dir, tenim un control de la temperatura complicat. Tot això tens que entrenar-te, a dependre a viure en aquesta nova circumstància i a intentar assumir-ho com una cosa domèstica i habitual en la teva vida. I, no, i si no tens la labor d'una infermera un poc que t'ajuda
i te diu com tens que afrontar ara tot el tema de sondatges i les incontinències, les evacuacions, tindre molt de cuidar també les úlceres de pressió, és a dir, tu fija el que t'he comentat, la quantitat de coses que no es veuen, no? Aleshores veiem una persona que va en caïda, però darrere d'aquesta lesió... Claro, com també esteu assentats tot el dia, claro, entonces... Necessiten molta mobilitat, tenen que tenir molt de cuidar en els muscles, en les úlceres, però ja et dic, a banda d'això és tota l'esfera que rodeja a l'intestino i a la vejiga neurògena, que a nivell social també n'hi ha que sondar-se cada cert temps, n'hi ha que mantenir la teva higiene. Bueno, el que et comentava abans, tenim una infermera que especialitza en tot aquest tipus de patologia i que ens ajuda també al lesionat. També tenim un departament jurídic per afrontar certes coses que et poden passar de litigios. I a banda d'això, comptem amb el club Ayanto que t'he comentat de baile inclusiu i tenim un club cicloturista, Club Tres Rodes, que fem rutes cicloturistes. Precisament este dissabte anem a fer una ruta per Alfafara, en la que el que fem és totalment inclusiu. Nosaltres anem en la caïda de rodes i en handbike, en un element que te propulsa o que a través de les mans tu pots manejar-te i pots anar com si anés en una bicicleta sentada a fer el recorregut i persones que van en bicicleta. I després aquesta ruta, que és totalment accessible, la publiquem en una revista, tenim una revista mensual que ens dona una visibilitat i publiquem totes les activitats que fem i, a més, publiquem tot aquest tipus de rutes cicloturistes que fem. I la família vostra també no sols és l'accidentat, sinó l'afectat, sinó també la família, perquè també canvia tot. És fonamental. No és el mateix estar sols que tenir una família. La família és fonamental en el teu apoio. El cuidador, moltes vegades la família agarra un paper, un membre de la família de cuidador que potser no deu d'agarrar, perquè la filosofia que volem donar-li ara al lesionat també és la de vida independent. Precisament, ja des d'ací fas propaganda, el 5 de juliol tenim una jornada en València sobre la figura de l'assistent personal. És una figura fonamental per donar aquesta llibertat, aquesta assistència al lesionat fora del que és la família, per donar-te aquesta vida independent, que és el que anem. A vegades agafa el teu company, la teva companya, ja sigui la dona o familiar, agarra un paper de cuidador que potser no deu d'agarrar i deu de tenir aquesta figura d'assistent que et dona aquesta possibilitat de desenvolupar-te en la teva llibertat individual, que és fonamental en la persona. I aquesta dependència que quede un poquet separada de la figura emocional de la persona que t'acompanya. I per ahí van estirs. El que tu me comentaves és molt important, la figura de la família. Pues, Paco, no sé si vols afegir alguna coseta més. No, he dit així una moto de coses molt ràpides, però espero que per almenys s'hagués donat una visió un poc general de lo que és la lesió medular, lo que és Spain i lo que busquen tots, que és la incorporació total a la societat. Perquè és veritat que si fem un món més accessible, no sols per les caries de rodes, és el concepte d'accessibilitat universal. És accessible per a tots. Per així, per entrar, he vist ja que hi havia un escalonet i dic, si fem un món accessible, és accessible per a tots. No fa falta. Amb molt poc d'inversió... En una directora ho apuntem. Apunteu, eh? Fem accessible a tot el món. Jo sols per puntualitzar una cosa en un exemple que et fa veure que l'accessibilitat universal és possible i necessària. Hi ha vegades que per accedir a centres públics hi ha diversos escalons i després hi ha una rampeta. Si te fijes, al final, la majoria de la gent acaba pujant per la rampeta. És a dir, la gent busca el camí més còmode i accessible. I aquesta accessibilitat és per a tots. Per a xiquets, per a persones majors, per a gent que va en caïda de rodes... És a dir, aquesta és la filosofia que volem reivindicar des de l'associació també. Doncs Paco, molt de gust, encantada que estigués així, que ens hagis donat aquests consells, que ens hagis parlat que és Espanya per a la gent que ens estigui veient, aquell que acaba de patir desgraciadament d'algun accident
o jo que sé, per alguna enfermedad o el que siga i s'ha quedat, té alguna malaltia medular, pues, que sàpiga que ahí esteu vosaltres, que teniu la vostra pàgina web, que podeu contactar amb vosaltres. espaincv.com. I que mil gràcies i a la teua disposició. Molt bé, moltes gràcies. I vaig dir en el seu dia a Pepe Balaguer i l'envio un beset des d'ací, t'he dit ara tu, a la vostra disposició. Moltes gràcies per donar-nos aquesta finestra de poder expressar-nos. Gràcies. A tu.